Benvingudes totes al fòrum. Estimades, us animo a obrir aquest 20è fòrum amb un sentit i fort aplaudiment d'homenatge a la nostra germana Gisèle Pelicot. Gisèle, t'estimem. Gisèle és la nostra heroïna d'enguany. Gisèle, amb tu diem ben alt que ens encarregarem que la vergonya canviï de bàndol. Estem aquí, diverses i unides, per reflexionar, compartir i buscar les millors estratègies per poder erradicar aquesta xacra que és la violència masclista. Afegeixo el nostre escalf per l'Elisa Mulià. Germana, sí que et creiem, així com creiem les denúncies anònimes. Al fòrum no dubtem entre agressor i agredida, ni entre qui relativitza l'agressió o difama i aquells que les difamen a ultrança. Ja n'hi ha prou d'agressió. Avui, abans de seguir parlant sobre la violència masclista, us demano de tot cor que en solidaritat i en homenatge amb el poble valencià ens posem dempeus. El desastre natural de la Dana, la gota freda que ha destruït béns, cases, cotxes, famílies i que ha provocat centenars de morts i mortes, s'ha vist agreujada per la negligència d'uns responsables polítics que van endarrerir l'alerta roja, van reduir els serveis d'emergència amb empresaris que no han fet cas dels avisos de l'EMET. A la 20a edició del fòrum us presentem l'evolució simbòlica del sentiment feminista amb la nova imatge del logotip de la plataforma. Les dones ens empoderem per deixar de ser diana, víctimes, i passar a emprendre la iniciativa. I ho fem davant la reacció masclista i misògina. Lluitem per aconseguir mesures concretes que permetin l'avenç per erradicar la violència masclista. Aquest és el sentiment de fons de l'evolució del logotip de la plataforma que veieu aquí. És l'eix que vertebra els continguts de les experiències i les propostes que compartirem i sobre les que dialogarem en aquest 20è fòrum. La Diana del 2002 està quieta i diu prou d'agressions. La Diana de 2024 es mou ben a prop d'aquest estat de resistència per agafar la fletxa fins a trencar-la i dir ja n'hi ha prou, dret al propi cos, jo sí que et crec, lliure consentiment, i el logotip que trenca la fletxa trenca amb el silenci, amb la submissió, amb la por i la vergonya. I així expressa el desafiament de la onada d'avenços en la mobilització i en la consciència de les dones. Les dones, el moviment feminista, diem prou. Passem a l'acció per aconseguir els drets i concretar els fets que reparin. Ens motiven. Veiem i creiem que podem fer passes de gegant per erradicar la violència masclista. Ens volem vives i felices. Ens estimem per l'esforç, la creativitat, la resistència i la lluita de les nostres mares i àvies. Som les hereves conscients del moviment centenari, fins i tot ancestral, de la lluita de les dones feministes, socials i de drets. En aquests 22 anys de plataforma s'ha avançat de manera quantitativa i qualitativa en els objectius que ens havíem marcat. El moviment pel dret de les dones i la ciutadania en general surt al carrer i reivindica la llibertat i acabar, posar fi a la violència masclista. Reivindica obertament els valors feministes, posa en valor i defensa el poder de decisió de la meitat de la humanitat representada per les dones. A les polítiques públiques, a les empreses, a tots els àmbits socials. La lluita perseverant posa en valor també la fortalesa de les dones que passen per processos de violència, atès que cada vegada més en surten més resilients. La plataforma ha estat activa i actora en aquest canvi transformador de la societat. Estem satisfetes de com amb la nostra incidència social i política, en els nostres projectes de sensibilització i prevenció, hem contribuït a impulsar aquest moviment i aquest canvi.
És per això que simbòlicament hem fet moure la diana. La plataforma es vol centrar principalment en l'avenç del sentiment i del moviment de les dones a tot Catalunya, en tots els seus estrats i poblacions. Estem convençudes que cal promoure afiliades, voluntàries, col·lectius i entitats per erradicar la violència masclista. Ens trobem que la reacció masclista vigent, molt virulenta, ens vol impedir avançar. Fins i tot en alguns llocs i països on bloqueja i posa traves a conquestes bàsiques com el dret a l'avortament, els drets sexuals i reproductius, els recursos per poder aconseguir erradicar la violència de gènere, l'educació per un lliure consentiment real, respectuós i volgut, un llibre consentiment que no es vegi viciat per situacions o imposicions d'autoritat, poder o família. 30 anys després de la declaració i la plataforma d'acció de Beijing, els 12 punts de la plataforma d'acció de 189 països van marcar un abans i un després per poder mirar el món a través dels ulls de la dona. Dissortadament ens estan posant pals a les rodes, com cada quinquenni a la Comissió per la Condició Jurídica i Social de la Dona al mes de març a Nova York, haurem d'analitzar que, tot i els grans avenços en el moviment pels drets de les dones, a tot el món hi ha massa governs que frenen. No hem aconseguit els objectius marcats a Beijing. En els últims anys ens fa mal al cor de veure que encara hi ha retrocessos en conquestes ja fetes. Estem patint amenaces de la dreta més conservadora, misògina, negacionista de la violència masclista. Són atacs que ens atemoreixen i que pretenen anul·lar la solidaritat feminista. Amenaces que amplifiquen les violències institucionals. El fòrum forma part de l'avenç feminista que busca i se centra en la vessant de la violència masclista. Som el fòrum per generar unes condicions sistèmiques, estructurals, econòmiques, polítiques, socials, afectives, culturals i morals per poder viure lliures, dignes i felices. Som el fòrum on analitzar i compartir experiències de bones pràctiques. Estudiem alternatives útils que sorgeixen de 1001 vivències. El fòrum és, i volem que sigui, un espai plural i unitari, un àgora on convèncer, no imposar. És el resultat de la lliure expressió i el respecte. I amb educació. En aquest fòrum establim diàleg, debat, aportem estudis, teories, experiències, organitzem taules i tallers per fomentar des de la diversitat social, ideològica i d'hàbits de les dones unes estratègies d'emancipació, llibertat i vida apreciada i estimada per dones i tots i totes. Estratègies que busquen la convivència, la feina i les cures, per gaudir d'aquest món i de la natura que ens acull i ens alimenta. La unitat, el diàleg, el respecte i la convicció que actuem per erradicar la violència masclista ens fa més fortes. La mobilització pels drets de les dones i per erradicar la violència masclista arreu ha generat una consciència social que no existia ara fa 20 anys. Dissabte podrem posar en comú com aquestes mobilitzacions, el Tren de la Llibertat, els 8M, els 25N, els MeToo, el cas de la Manada a Pamplona, el cas de la Jenny, de l'Alves, de la Giselle, ara l'Elisa Mulià. Tots aquests casos ens han donat, ens donen i ens donaran les forces necessàries per aconseguir els reptes de futur. El poder de transformar i de convergir, de girar les estructures patriarcals. Ho hem vist amb les lleis aconseguides gràcies a les demandes sobre violència sexual o els abusos a la infància, però sobretot demostra que l'èxit que aconseguim quan anem juntes és el camí per poder aconseguir drets reals i per poder viure sense violència. Us resumeixo que al Congrés de Pamplona sobre violències sexuals s'hi han aportat experiències i anàlisis que subverteixen algunes de les bases de la justícia patriarcal, també dels mites que afecten a la cultura de la violació, que es veuen hàbits, costums, moral i poder misògin. S'ha mostrat la genialitat i innovació feminista a través de l'estudi de milions de
vegades que es denuncia de manera anònima, veus que es veuen protegides i que al seu torn converteixen el Me Too en una nova força per totes les dones, començant per les agredides. La justícia patriarcal, vertebrada pel dret romà encara avui dia, resulta desigual i injusta sobre fets i proves que discriminen i revictimitzen les dones. Una denúncia pot ser malèvola o no correspondre's amb els fets. Ara bé, centenars, milers o milions de denúncies potser obren aquest terreny inèdit i fèrtil. El debat, la polèmica i la justícia pel que fa a aquest nou paradigma s'han de tractar, estudiar i establir-se amb la millor bona fe i amb el rigor científic oportú, com la presumpció d'innocència, que al cap i a la fi beneficia l'agressor, mentre que torpedeja la reparació i la dignitat de la víctima. Sabem que l'escarni mediàtic, el linxament públic i l'omertà d'una extensa cadena de conciliacions acostuma a desencadenar-se per ofegar i anul·lar la víctima agredida. Aquesta força que tenim des de molts àmbits socials, d'una àmplia diversitat de dones, la ciutadania, els consells de tot Catalunya, les lluites de les nostres antecessores i les generacions més joves, l'any 2021 vam aconseguir que el nou govern de la Generalitat de Catalunya creés una nova conselleria d'Igualtat i Feminismes, un avenç perquè aquesta transformació sigui quelcom vital perquè les dones dins les institucions tinguin un rol i hi tinguin aliades polítiques amb aquests reptes pendents. Enfortint la Conselleria i l'Institut Català de la Dona ens pot ajudar a aconseguir aquests objectius. Hem triplicat en aquests 3 anys el pressupost per l'atenció a les violències masclistes, cosa que aplaudim. Ara bé, després d'una dècada de rebaixes pressupostàries, d'estancament en els serveis, cal adequar els serveis a les necessitats reals d'atenció a les dones. Els fets són clars. I el fet és que no s'està atenent a moltes dones per les llistes d'espera i per la manca de professionals, instal·lacions adequades, horaris d'atenció que no es corresponen amb un servei essencial. Tot i els esforços de moltes professionals del sector, hi ha barreres que cal que superem. L'atenció a les dones no té la qualificació de servei essencial en els convenis laborals. No hi ha especialització en el funcionariat en aquesta categoria, equiparada, per exemple, amb serveis socials de salut o serveis de seguretat. Us he de dir que els reconeixements verbals de les institucions, de les diverses entitats i els copets a l'esquena, les bones intencions de responsables i tècnics i tècniques queden en entredit pels fets punyents de la precarietat i penúria de les entitats del sector que repercuteixen en l'atenció a les dones. Som entitats de dones abnegades que es veuen afectades per les enrevessades normatives, intervencions, auditories i situacions complexes. Hi ha diners, els impostos de les dones, els fons europeus, el pacte d'estat i n'hi pot haver més, però no és suficient. Cal utilitzar-los en l'atenció a les dones i la prevenció. Les entitats estem obligades a dedicar un temps preciós a la formulació, justificació, formularis per la burocràcia, hores per aconseguir diners. I, de fet, afecten a l'acompanyament, les cures i la reparació del dany causat a les dones. En el fòrum considerem important, en relació amb el lliure consentiment i el dret al propi cos, treballar com a opció a mig termini l'educació sexoafectiva a les escoles, llars d'infants i per altres vies. És fonamental per les criatures i adolescents i per tota la joventut. Observem una resistència numentina quan intentem dur a terme qualsevol acció formativa en aquest sentit. Prové d'un imaginari profund i d'hàbits i costums, mals costums, que al cap i a la fi contribueixen a que la formació es faci des de la cultura de la violació imperant. Un altre aspecte a treballar en aquest fòrum és l'amagada i no reconeguda violència vicària, un càncer masclista dins les pròpies cases, llars i famílies. Aprofito, per acabar, amb unes paraules d'escalf i suport a les 7 activistes feministes condemnades per la justícia patriarcal a 1 any i mig de presó i més de 26.000 euros en indemnitzacions per una acció de protesta durant la vaga feminista del 8M l'any 2018.
Segueixo amb la llicència d'aquesta cluenda, amb un petó solidari amb la mà al cor per a aquelles dones ucraïneses que resisteixen la invasió russa. I amb tot l'ànim del món, una abraçada i un crit que creui fronteres per les nostres germanes palestines contra el genocidi de Gaza per part de l'estat sionista d'Israel. Companyes, germanes, estimades, és hora d'agafar aquesta fletxa misògina i patriarcal. Trenquem-la, alcem les nostres veus, feu les vostres propostes, compartiu els vostres desitjos, uniu les vostres forces i que comenci el 20è Fòrum. Ara donaré la paraula a la senyora Raquel Albiol, diputada adjunta de l'àrea de feminismes de la Diputació de Barcelona, la senyora Raquel Gil, regidora de Condició Econòmica, Feina, Ocupació, Feminisme i Memòria Democràtica de l'Ajuntament de Barcelona. Es disculpa perquè haurà de marxar després de la seva intervenció. I l'honorable Eva Menor, consellera d'Igualtat i Feminismes. Moltes gràcies pel vostre compromís i per participar en aquesta iniciativa i per donar el vostre suport a aquest fòrum. Bon dia a totes, benvingudes a aquest espai Francesca Bonmaison. Des de la Diputació de Barcelona és un plaer poder tenir-vos a totes aquí, a casa, en aquest 20è aniversari del Fòrum. Moltíssimes felicitats per aquests 20 anys de reflexió i acció col·lectiva, que posen de relleu la solidaritat, la resistència i la lluita del moviment feminista contra les violències masclistes. Per nosaltres és un orgull acollir-vos una vegada més en aquest espai tan especial com és l'espai Francesca Bonmaison, un espai històric per la llibertat i els drets de les dones, un espai de referència pel desenvolupament del pensament i l'acció feminista, així com les polítiques de gènere, així com la promoció de la participació de les dones en totes les esferes. Des de l'àrea de feminismes i igualtat treballem pel món local i pels recursos de primera atenció. I és en aquest context en què veiem les necessitats més urgents de les dones i totes les repercussions en l'àmbit personal i social que genera el masclista i la violència masclista. Són conseqüències, com sabem totes, de la reparació per les dones, els seus fills i filles, famílies i les generacions futures. 2024 s'ha convertit en l'any més negre de l'última dècada pel que fa als crims masclistes. Fins a l'agost, amb només 8 mesos, a Catalunya hi ha hagut 20 feminicidis, tenint en compte que el 2023 n'hi va haver 14. I tenim molt clar que des de l'administració local, com a administració més propera a les necessitats de la ciutadania, hem de seguir teixint, promovent i enfortint processos i aliances amb les entitats, les associacions i els col·lectius per fomentar ciutats més lliures i segures. Tota la lluita compartida serà només possible si som capaces d'estimular des dels municipis la participació política i el reconeixement del moviment feminista que evidentment ha estat vital en la consecució de drets i fites històriques i que encara tenim per davant, aquesta xacra històrica també. Com deia, la nostra institució té un històric de gairebé 30 anys treballant fermament per erradicar les violències de gènere i masclistes. Comptem amb un ampli programa d'abordatge, oferim recursos tècnics i econòmics als ajuntaments de la demarcació de Barcelona amb l'objectiu que els nostres pobles i ciutats siguin espais cada vegada més segurs. Posem a disposició del municipi recursos de sensibilització, formació, prevenció i reparació integral de les violències masclistes. Però cal fer molt més. Estem ampliant, per exemple, la resposta a les necessitats actuals de les dones, nens, nenes i adolescents en situació de violència masclista perquè les entitats locals puguin tenir les eines i els recursos per abordar-les al territori. Tot i això, hi ha moltes dificultats, com es comentava, prenem nota i treballarem per millorar-les.
També en el context actual global, amb un augment de l'extrema dreta i dels seus discursos que ens ataquen directament i que van en contra dels avenços del moviment feminista, hem d'estar més alerta que mai i ser conscients que les administracions públiques han de gestionar la necessitat i enfortir polítiques d'igualtat i abordatge a les violències masclistes, així com les aliances amb les entitats, el tercer sector, el món acadèmic i totes les organitzacions que treballen per l'erradicació del masclisme en totes les seves vessants. Tal com reivindiquem en aquesta edició del fòrum, no estem reclamant fites innovadores o que acaben d'aparèixer, no estem reclamant tenir dret al propi cos, un cos que pel simple fet de ser dona, ells ho consideren de la seva propietat o un mer objecte en moltes ocasions, i compartim amb vosaltres, més enllà d'un simple sí o no, el consentiment és un exercici de poder personal i col·lectiu, una afirmació de la nostra llibertat per decidir sobre les nostres vides, les nostres relacions i els nostres cossos. Reiterem la nostra felicitació pels 20 anys del fòrum, per la tasca imprescindible que realitzeu any rere any, i també us agraïm que veieu aquest edifici com casa vostra per acollir el fòrum i pel projecte expositiu que heu integrat a l'entrada. La vostra tasca ens empeny a seguir lluitant juntes, que és l'única manera de ser més fortes i eficients en la missió que tenim per davant. Moltíssimes gràcies per tota la feina realitzada i per tota la feina que seguireu i seguirem fent, perquè cal que remem juntes, cal fer-ho en xarxa. Que gaudiu del fòrum, que segur serà molt productiu i molt positiu. I com es deia abans, la violència segueix endavant i la lluita també sempre. Moltes gràcies. Bon dia a totes. Seré molt breu, no només perquè, com ha dit la Montse, he de marxar, sinó perquè crec que el més important és la feina que començarà quan acabin els parlaments. Però és important que estem aquí les institucions també. Des de l'Ajuntament de Barcelona no volíem deixar de ser avui aquí per reafirmar el nostre compromís com a institució, més enllà del compromís personal d'aquelles que conformem el govern, el compromís com a institució en la lluita contra les violències masclistes. I felicitar-vos per aquest 20è aniversari. Això reconeix que no només és un espai consolidat i important per les dones de la ciutat, sinó també pel moviment feminista en general, un moviment d'allò més necessari. Ha estat molt enriquidor aquest viatge a través del logotip perquè explica molt bé a través del logo l'evolució realitzada en el marc de la denúncia i les lluites contra les violències masclistes. Si mirem les dades, sempre són aclaparadores, ens cabregen, si em permeteu l'expressió, i a vegades fins i tot ens fan perdre la perspectiva de tota la feina feta i dels avenços aconseguits. Mirar enrere, això que fareu aquí en el fòrum, ens ajuda a resituar els reptes de futur, però també una tasca imprescindible que és veure tots els avenços i canvis que s'han aconseguit en aquests anys, en polítiques públiques, discurs, visibilitat, construcció de xarxa, i és important que això no ho perdem de vista, sobretot ara, especialment avui, que el món és una mica més trist per les dones del que ho era ahir, perquè dissortadament tenim líders mundials que han basat les seves campanyes electorals en propostes contra les dones. I aquestes propostes, desgraciadament, van més enllà d'un simple país. S'estan introduint en molts dels missatges polítics de tot el món. I és per això que em sembla especialment important que recordem d'on venim, que recordem tot el que hem fet i que tinguem molt clar, ja s'ha dit abans, que els drets de les dones no estan consolidats, que la violència contra les dones, dissortadament, és més intensa en alguns llocs, que encara hi ha dones a la nostra ciutat, als nostres pobles, al nostre país que pateixen violència i al seu torn no podem deixar de mirar altres països del món on això succeeix de manera més greu encara. Aquest any l'Ajuntament de Barcelona, amb la campanya que fem pel 25N,
hem volgut posar l'accent en l'espai públic, no perquè l'espai privat no sigui important, seguirem treballant aquí també, però el 20% de les agressions contra les dones tenen lloc a l'espai públic. I l'espai públic ha de ser més evident que mai que les dones no hi estem soles, que quan hi ha una agressió totes i tots responem i que comencem a veure aquestes complicitats i aquesta nova mirada cap a l'altra banda, perquè s'ha evidenciat amb els últims casos més mediàtics que això és avui més important que mai abans. Cal donar la mà a la persona agredida, creure a qui denuncia, acompanyar-la, perquè no torni a passar la denúncia i la recuperació dels espais públics. A l'Afganistan, per exemple, les dones han perdut aquest dret, el dret a existir en allò públic, a parlar en públic, a cantar, el dret més bàsic de tots. És esborrar a un col·lectiu sencer més de la meitat de la població d'un país. I no obstant, repeteixo, que som tan dèbils com la baula més dèbil de la cadena. I és per això que cal que tinguem una mirada internacional i que això ens ajudi a alçar la veu per a aquelles dones que no poden alçar-la. I enfortir-nos i sumar complicitats i sinergies per tal que el nostre relat s'escolti i per poder contrastar els relats que posen l'accent en dir que les dones hem anat massa lluny, que tornen a qüestionar el dret al propi cos, qüestionant coses que pensàvem que ja havíem guanyat. I com deia la Montse, no només perquè nosaltres haguem lluitat, sinó que hi ha hagut generacions de dones que s'hi han deixat la vida, fins i tot en molts casos, perquè aquests drets que ens pensàvem estaven consolidats fossin realitat. I, dissortadament, és molt fàcil crear una sospita i fer-los desaparèixer. Només em volia sumar els agraïments i posar a disposició de totes les entitats i de la feina que es realitza al fòrum. Però més enllà del fòrum, si m'ho permeteu, aquests 3 dies ens permeten aturar-nos, reflexionar, veure quins són els reptes, valorar els avenços i també ens ha de donar artilleria per la resta de l'any. Ens ha de donar força, complicitat, sororitat, arguments i estratègies compartides perquè la resta de l'any, quan sortim del fòrum, seguim treballant per situar la lluita contra les violències contra les dones per davant de totes les polítiques públiques. Per acabar, felicitar a totes les dones que en aquests 20 anys a les seves entitats, a través de la lluita personal, ens han ajudat a ser més fortes, a construir aquesta xarxa i aquesta evolució que hem vist a través del logo, però que veiem també en el dia a dia. I dir-vos que la vostra força és la nostra, que aquests 20 anys de lluita ens acompanyen i ens il·luminen i que en tinguem 20 més, com a mínim, on esperem reconquerir alguns espais perduts i conquerir-ne de nous, espais de dignitat i justícia, perquè d'això parlem quan parlem de la lluita contra les violències. Gràcies a totes. Molt bon dia a totes. Vull donar-vos les gràcies per haver-me convidat a la inauguració d'aquest fòrum, ni més ni menys que 20 anys d'espai de reflexió compartida, del moviment feminista i com a punt de referència de molts dels professionals que volen treballar en l'abordatge de la violència masclista. En segon lloc, voldria posar en valor la feina que realitza el moviment feminista, en aquest cas aquesta plataforma, més de 120 entitats, voluntàries, persones que treballen en xarxa per lluitar contra la violència masclista, precisament. La violència masclista no deixa de ser una vulneració de drets humans que hauria d'avergonyir-nos com a societat i ens hauria d'interpel·lar al conjunt de la societat, no només a les dones. I el moviment feminista és, sens dubte, la clau en la lluita contra aquesta violència. I si m'ho permeteu, ho ha dit la Raquel, jo crec que totes les que estem aquí, la Raquel Diputació, Raquel Ajuntament i jo com a consellera d'Igualtat i Feminismes del Govern de la Generalitat, som dones que ens hem pogut dedicar a la política i fa molts anys que ens dediquem al servei públic gràcies al moviment feminista que ens ha precedit. Sense elles, sense totes les dones que van lluitar durant tant de temps per obrir camí, per derrocar murs, per millorar drets, no estaríem avui aquí. I em sembla que és bo reconèixer-les en un moment com aquest.
i els donem les gràcies. I sense vosaltres tampoc no tindríem una conselleria de feminismes i igualtat a la Generalitat. S'han fet molts avenços, però és veritat que encara hi ha moltes amenaces. I no, el moviment feminista no ha anat massa lluny, com diuen molts, perquè ens segueixen matant, violant, seguim tenint drets restringits pel simple fet de ser dones i cal dir alt i clar que el moviment feminista és avui més necessari que mai. El necessitem més unit que mai abans. Entre totes, cal que ens unim, que treballem en xarxa, perquè l'enemic és enorme, l'enemic és la dreta, la ultradreta, que dissortadament cada vegada està ocupant més espais de poder. I això s'està traduint en un espai cada vegada més difícil per l'exercici de les drets i les llibertats de les dones. Al govern de la Generalitat hi ha un compromís ferm amb el feminisme, no només al nostre departament, sinó a tot el govern, i això es traslladarà, ja ho veureu, en un acord d'accions de polítiques públiques, no només de la Conselleria d'Igualtat i Feminisme, sinó de tot el govern de la Generalitat, en política pública, recursos i accions. Ja ho ha dit la Montse. Nosaltres no podem ser un impediment, hem de ser facilitadors de tota la feina que fa el moviment associatiu, feminista, el món local, importantíssim per l'efectivitat de les polítiques públiques. I jo vinc del món local, jo he estat alcaldessa durant molt de temps i sé com n'és d'important que els ajuntaments disposin de recursos suficients per abordar aquestes qüestions des de la proximitat. Farem polítiques. De fet, hi ha moltes violències molt mediàtiques que han generat una consciència social, com el cas Pelicot o el cas Errejón, que han posat el focus en què la violència masclista adopta moltes formes, moltes d'elles invisibilitzades, i el més perillós és que estan consentides a nivell social. Hi ha moltes violències que les tenim incorporades de manera natural a la nostra vida. I jo crec que cal visibilitzar-les, denunciar-les. En aquest fòrum parlareu de quelcom molt important, que és el consentiment en les relacions sexuals i en tota mena de relació. I jo crec que el consentiment està molt viciat pel patriarcat, per aquest esperit, per les relacions de dominació que existeixen dels homes envers les dones, unes relacions de dominació que es visibilitzen en les noves relacions que passen per les xarxes socials, el ciberassetjament. Nosaltres tindrem més recursos, ampliarem la xarxa d'intervenció dels serveis d'intervenció especialitzats, crearem 3 centres nous el 2024, obrirem un centre d'atenció al ciberassetjament, posarem l'accent en atendre a les dones víctimes de violència per tràfic de persones o de mutilació genital femenina. En definitiva, ampliarem la resposta. Treballarem també per millorar la protecció i augmentar les ajudes i indemnitzacions i millorar també els procediments. I sobretot el més important, com deia la Montse, és que hem de millorar la nostra resposta, els nostres procediments, i cal que millorem la burocràcia que ens enterra a totes les administracions perquè els recursos arribin a aquelles que teniu la capacitat d'interpel·lar a tota la societat, que és el moviment feminista. No pot ser que es trigui tant en pagar les subvencions i que acabem ensorrades en burocràcia i que sigui més costós el procediment que el desenvolupament de les vostres accions. En definitiva, política i recursos, i això ho volem fer comptant amb el conjunt de la ciutadania perquè cal que interpel·lem a tota la ciutadania. S'ha comentat aquí diversos temes que es tractaran aquí, com la violència vicària, que és un tema que ens hauria d'avergonyir com a societat. Tenim unes dades que fan por, però sobretot la invisibilització de molta violència institucional de moltes dones que tenen a veure amb els drets de la infància. Parlareu d'això, d'un constructe que està realment perjudicant les decisions judicials, com el síndrome de l'alienació paterna o els coordinadors parentals, que estan dificultant moltíssim la resposta. En qualsevol cas, compteu amb el meu compromís, el del govern de la Generalitat, amb el moviment feminista, amb polítiques, amb recursos, política útil i recursos que arribin de debò a tothom. Res més, moltes gràcies, reitero el compromís del govern de la Generalitat amb la lluita feminista. Moltes gràcies i felicitats per la feina feta.
Seguim. Us vull presentar Latifa Akhtari, Frishta Amiri, perdó pel meu accent, Khurshid Wardak i Najia Mohammadi. Totes elles són dones que han arribat de l'Afganistan i que es troben en situació d'asil i per transitar aquest procés tan dolorós han estat acompanyades per creadones i a través de l'art s'han pogut expressar. Els donem la veu que al seu país els han robat. Elles llegiran un poema de Semain Ben Alhani, una poetissa, i a pantalla podreu veure les obres d'art que han realitzat i que estan exposades al MACBA. Hola, voy a leer un poema de Simin Behbahani en Farsi. El poema es Conozco una mujer. زنی را میشناسم من که شوق بال پر دارد، ولی از بس که پرشور است 200 بیم از سفر دارد. زنی را میشناسم من که در یک گوشه خانه، میان شستن و پختن درون آشپزخانه، سرود عشق میخواند. نگاهش ساده و تنهاست، صدایش خسته و محزون، امیدش در تهی فرداست. زنی را میشناسم من که میگوید پشیمان هست. زنی را میشناسم من که میگوید پشیمان هست. چرا دل را به او بسته، کجا او لایق آن است. زنی هم زیر لب گوید گریزانم از این خانه، ولی از خود چنین پرسد چه کس موهای طفلم را پس از من میزند شانه. زنی را میشناسم من که میمیرد ز یک تحقیر، ولی آواز میخواند که این است بازی تقدیر. زنی با فقر میسازد، زنی با اشک میخوابد، زنی با حسرت حیرت گناهش را نمیداند. زنی واریس پایش را، زنی درد نهانش را ز مردم میکند مخفی، که یک باره نگویندش چی بدبختی چی بدبختی. زنی را میشناسم من که شیرش بوی غم دارد، ولی میخندد و گوید که دنیا پیچ خم دارد. زنی را میشناسم من که نایی رفتنش رفته، قدمهایش همه خسته، دلش در زیر پاهایش زند فریاد که بسه. Conozco una mujer que anhela desplegar sus alas, pero de tan apasionada que es, tema al viaje lo piensa 200 veces. Conozco una mujer que en un rincón de su hogar, entre el lavar y el cocinar, en el medio de la cocina, canta un himno al amor. Su mirada es simple y solitaria, su voz cansada y dolida, su esperanza puesta en un mañana lejano. Conozco a una mujer que dice estar arrepentida porque le entregó su corazón a él si no lo merecía. Otra mujer murmura en silencio: quisiera huir de esta casa, pero se pregunta a sí misma: ¿quién piñará a mi hijo cuando yo no esté aquí? Conozco una mujer que se desmorena ante una humillación, pero canta y acepta que así es el juego del destino. Hay una mujer que convive con la pobreza, otra que duerme con lágrimas, otra que vive con arrepentida y asombrada, sin saber cuál fue su pecado.
Hay una mujer que esconde sus varices, otra que oculta su dolor interno para que nadie les diga qué desgraciada eres, qué desgraciada eres. Conozco una mujer cuyo poema huele a tristeza, pero sonríe y dice que la vida está lleno de giros y vueltas. Conozco a una mujer que ha perdido las fuerzas, sus pasos todos cansados, su corazón bajo sus pies. Grita, ya basta, ya basta. Gracias. Agradecemos profundamente a darnos la oportunidad de estar en este foro número 20 que contra las violencias de género. Hoy somos mujeres afganas que tenemos la posibilidad de estar aquí, estar en el público, leer y hablar en el público. Sin embargo, que nuestro país está prohibida. Hola, buenos días a todas. Soy Latifa, espero que se encuentren todas bien y hayan comenzado un buen día. Y gracias de nuevo por dar la oportunidad de hablar. Primero quiero agradecer de hablar organizadores del programa y a todas las personas. La razón por la que hablo es dejarnos un mensaje de parte de nosotras como mujeres afganas. Y hoy estamos aquí para alzar la voz en nombre de todas por las que hemos llegado, por las que siguen allá y por las que ya no están. Muchas gracias. Continuem, ara sí, un Muy cop bien, inaugurat el pues fòrum. continuamos ahora. Continuem ara sí, un cop inaugurat el fòrum en tota la seva dimensió, comencem amb la primera taula rodona, lliure consentiment i el dret al propi cos. Aquesta taula la defensaran Laia Serra, Patsili Toledo, Guiomar Rovira i Sílvia Alberic. Tornaré després per fer-vos una sèrie de recordatoris. Ens veiem.